I durant aquestes setmanes també hem escoltat comentaris lletjos que criticaven l'edat del senyor Ernest Maragall. No, jo no critico l'edat i no ho he fet i no ho faré mai, perquè em sembla que la gent té moltíssim a portar a totes les edats i que necessitem totes les edats a la política. Joves, grans, homes, dones, diversitat, perquè representi a la societat. Per tant, l'edat no és un problema. Ara, jo crec que sí hauria de ser un problema viure tota la vida de la política professional i no en tenir ni idea del que significa la precarietat, la dificultat d'arribar a final de mes, que tallin la llum o el telèfon, no en tenir ni idea del que és no saber si tindràs jubilació. Això jo crec que sí que és important per fer política. I el senyor Ernest Maragall porta dècades vivint de la política i no sap el que és viure fora de la política. Jo crec que un moment com l'actual necessita saber què és el que viu la majoria de la població.